T'imagines com era el món fa 125 anys? Segurament, fins i tot, el visualitzes en blanc i negre. El 1899 es va publicar el primer número de La Veu de Catalunya i també va néixer Josep Tarradellas. Però i si et dic que aquell mateix any es van fundar clubs esportius a Catalunya que encara segueixen en actiu? Som a l'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya, on es celebra l'acte Arrels Esportives, amb el qual el govern vol reconèixer més de 40 entitats que enguany celebren 50, 75, 100 i 125 anys des de la seva constitució. Actualment a Catalunya comptem amb 9.200 clubs i 72 federacions esportives. L'acte vol posar en valor l'esport com a eina transversal, un dels objectius del nou Departament d'Esports a través del projecte Esport 360, que fomenta l'accés a l'esport durant tot el cicle vital i facilita la pràctica esportiva per persones amb diversitat funcional. Quin és el compromís del govern amb les entitats esportives? El compromís és total. Primer perquè sabem que el teixit esportiu català es nodreix d'elles i nosaltres el que volem és intentar que el seu dia a dia sigui una mica més fàcil del que és habitualment